tornarem en els pactes de silenci, a saomertar que tapa sa corrupció. Davant suposats casos de corrupció d'aquestes illes, qui ha actuat ha estat Fiscalia, sa Guàrdia Civil, el Tribunal de Justícia. S'oficina ni ha estat ni se l'ha esperada. Per tant, cap retrocés, senyora Gómez. Se necessiten llançar missatges de confiança a la ciutadania i eliminant aquesta oficina, sense oferir una alternativa vàlida i viable, el que està transmetent és que els ciutadans no se poden tornar a fiar de les institucions. Aquest és un partit honest, que ha pagat el que havia de pagar i ha demanat perdó per el que havia de demanar. Ningú mai me pot retreure res pel que fa a transparència, perquè crec que he pagat un bon preu. Moltíssimes gràcies. Quan uno toma decisiones tan ràpido i con tanta urgència, és normal que la oposició le pregunte. Y es normal que le exijamos saber por qué ahora, con tanta urgencia, quiere cambiar toda la normativa. ¿Por qué cuando afecta a un ayuntamiento como el de Campos? No només tancarà l'oficina, aquest Parlament, sinó que auditarà. Auditarà els procediments i criteris aplicats en la tramitació d'expedients per part de l'oficina, per saber si han complit el seu propi reglament.